clar, agafem avui una miqueta el que volia fer era vincular com els dos grans projectes que sembla que el govern de la Generalitat té pel nostre territori aquests pròxims anys, un que ja arrosseguem des de fa temps, que és el Barcelona World i la mutació que ha tingut ara, i l'altre els Jocs del Mediterrani, i si s'acabaran celebrant o no, no tenir lloc com de celebrar-se l'any vinent a Tarragona i a tota una mà de Surseus, entre les quals Valls és una d'aquestes. I la mica idea era vincular aquests dos projectes que representa que són els grans projectes que tenen pel nostre territori i veure com estan evolucionant i els paral·lismes que hi podem trobar. I per parlar-ne tenim el Joan Pons, que és portaveu de Durant Barcelona World i també el regidor de la CUP a la Canonja, i la Laia, que és regidora de la CUP a Tarragona. Són moltes altres coses, també, però una miqueta pel que ens interessa és això. Llavors, si us sembla, farem 15-20 minuts de com estan els dos projectes actualment i després ja fem torn obert de preguntes i amb el Joan una miqueta com ha mutat aquest Barcelona World i en quin estat es troba ara mateix. Si us sembla, abans d'explicar-vos com està ara mateix, sempre que parlo de Barcelona World, tot i que segurament ja sabeu de què estem parlant, però m'agrada deixar molt clar el context, vale? Perquè no se'ns esborri del cap d'on venim, perquè això ens serveix per entendre on estem ara. Barcelona World, sí, al setembre del 2012 se planteja aquesta gran inversió com a contra del fet que l'Eurovegas al final s'anava a Madrid. Al final no va anar ni a Madrid, però va sortir com la contra d'això. Però també és important saber a on es volia situar i a on es vol situar ara el projecte Barcelona World. Barcelona World se situa en uns terrenys entre els termes municipals de Salou i de Vilaseca, en uns terrenys que l'any 1989, ja fa bastants anys, el govern Pujol va fer una llei que justificava que a Catalunya li feia falta uns terrenys per destinar a un ús turístic i que per tant això permetia l'interès general i per tant es podien expropiar aquests terrenys. Sí. Es van expropiar 800 hectàrees. Sí. Port Aventura, que va ser el primer que es va fer, l'any 94, en va omplir unes 300 i poc. Després se van anar fent tots els hotels de Port Aventura, alguns camps de golf, el Costa Caribe, ara el Ferrari Land, sí, però això ha acabat omplint unes 400 hectàrees. Sumeu i resteu, en queden 400. En una part d'aquestes 400 hectàrees és on se situa el projecte de Barcelona. Aquests terrenys, tot i que se van expropiar, avui dia són de la Caixa. El 90% són de la Caixa. I per tant, la Caixa, fins al setembre del 2012, sí, havia intentat fer coses amb aquests terrenys. Sí, va fer aquells camps de golf que avui dia estan construïts, funcionen d'alguna manera espectacular, hi ha una gentada jugant al golf. I va intentar fer doncs una zona de xalets, de luxe i tal, van fer només els carrers, les faroles i els contenidors soterrats, que diem, perquè és així. I diguem-ne que han acabat en uns terrenys que la Caixa els pica. I acaben sent el que en termes bancaris diuen els actius tòxics. Per tant, la Caixa, més a més, s'havia venut, fins fa relativament poc, totes les accions que tenia a Port Aventura. Parlant clar, la Caixa estava marxant d'aquesta zona, marxant del negoci, del turisme en aquesta àrea, i l'últim que li quedava en aquests terrenys. Què fa la Caixa? Intentar trobar comprador. No troba el comprador i justifica i crea aquesta bombolla que se'n diu Barcelona World. No? Barcelona World, el compte útil que troben per inflar aquesta bombolla, qui és? És el grup Veremonte. Sí? El grup Veremonte, que van sortir setembre de 2012 anunciant 6 grans complexes, no? Cadascun dels quals tindria el seu casino, el seu centre comercial, el seu teatre, el seu hotel, els seus apartaments, fins i tot havien de fer un circuit de Fórmula 1 per dintre el resort, havien de fer una zona de Smart Cities, havien de fer un
ferrocarril també que voltés per tot el recinte, s'havia de, bueno, s'havia de fer de tot i més, eh? Això no ho diem nosaltres, sinó que les notes de premsa d'aquesta gent així ho demostren. Veremonte doncs anuncia aquesta superinversió de 4.800 milions d'euros, 20.000 llocs de treball directe, 20.000 llocs de treball indirecte, i després arriba un moment que és el punt de canvi de tot això del projecte, que és quan, un cop, el 2014, el Parlament ja havia votat una modificació normativa, precisament de la normativa aquesta que us deia de l'any 1989, van modificar el Parlament el 2014 aquesta normativa. Per què la van modificar? Bàsicament perquè quan se van expropiar aquells terrenys l'any 89 no es permetia, entre altres coses, fer que si poguessin encabir els casinos. No hi podia haver activitat de joc. I, per tant, s'havia de canviar aquesta llei. Però ja que la canviaven, van modificar altres coses, entre les quals els famosos impostos, no? Que se'ls baixa dels beneficis dels casinos, del 55% que estaven fins ara, el 10%. I ja que s'hi posaven, també van modificar-la amb el sentit que si el govern ho creia convenient, això surt a la fi de la llei, si el govern ho creu convenient, se podrà fer un pla director per modificar les condicions urbanístiques d'aquests terrenys. I així va ser, com a cap de 4 dies, se presenta l'avantprojecte d'aquest pla. Llavors, un cop això està fet, Veremonte marxa. Abans no, és a dir, un cop havia completat el que nosaltres entenem que era la seva única funció, el grup Veremonte mai s'havia dedicat a fer grans complexos de turisme, casinos i parcs temàtics, mai. El grup Veremonte precisament se dedicava a la compra-venta de finques, a la construcció, a la compra-venta d'empreses, d'accions, se dedicaven a això. Un cop aconseguit això, Veremonte marxa i apareix a l'Incasol. A l'Incasol, empresa pública de la Generalitat, i diu que ells faran el paper de Veremonte. Quin era el paper de Veremonte? Buscar comprador. Buscar comprador per aquests terrenys. Veremonte el seu dia havia dit que tenia inversors com Melcom, com els outlets de la Roca Village, com Hotels Melià i alguns altres, però tots aquests han anat caient, han anat desapareixent en el moment que Veremonte va marxar. Tots aquests, evidentment, també van caure perquè simplement no s'entendre i eren només per donar l'imatge de que això funcionava i que, per tant, calia modificar la normativa del Parlament, calia baixar els impostos, calia fer un pla director, perquè aquesta gent realment hi eren. Però aquesta gent van marxar. I bon, què van deixar? Què van deixar un cop van marxar? Doncs van deixar, com us deia, aquesta normativa amb la rebaixa d'impostos, el fet de que tot el nou joc, els nous casinos de Catalunya, s'haguessin de concentrar en aquella zona, i també la normativa aquesta doncs, ens, diguem-ne, permetia una cosa que fins ara no s'havia permès mai a cap casino de l'estat espanyol, fins i tot, que és que la gent pogués jugar a crèdit. Els casinos estil Las Vegas, com funciona, que si tu no tens prou diners o que sigui, doncs el casino et fa de banc. No? Això, a més a més, les associacions de gent addicta al joc doncs, havien ficar el crit al cel que això no passés, perquè precisament si se'ls facilita, se'ls dona crèdit per jugar, doncs això pot ser realment un desastre per la seva economia, diguem-ne, però tot i així ho van tirar. Veremonte marxa, això queda, que ho anem a dir, sí? Però en quant a inversors segueix quedant un que és Melcom. Melco, tot i que el grup Veremonte marxa, sembla ser que seguia pel mig, semblava ser que era, havia de ser el gran inversor, però també a poc a poc s'ha anat desentenent d'alguns dels grans complexes que volia fer. De tal manera, que ara en tot cas ho parlaré aquí dos minuts, ara mateix opta en tot cas a dos dels sis grans casinos que s'havien dit que es farien, ara mateix en tot cas en podria construir dos. Llavors, amb tot això, la situació que tenim ara mateix i que a més aquestes últimes setmanes ha canviat i fins i tot hi ha molta gent, no?, que diu que Barcelona World està mort i ben mort i el que tenim ara és una altra cosa ben diferent. Bé, fa un any es va presentar la primera versió del pla director, sí, que havia de servir
per donar cabuda a aquests usos en aquests terrenys. Sí. Aquest pla director ja va fer passar de 6 grans complexes que ja s'havia dit a la premsa al començament a 4. En un any, és a dir, des del juliol de l'any passat que es va presentar aquest primer pla director fins ara que s'ha presentat la segona versió, ha passat un any, s'han passat diverses coses en aquest any, des de canvis polítics, que hi són i han tingut el seu efecte, i això no ho hem de negar perquè és així, però també és cert que alguns dels inversors que semblava que havien d'entrar-hi amb molta força, suposadament, doncs a la pràctica no ha estat així. De manera que amb el pla director que s'havia volgut tirar endavant fa un any hagués estat un estrèpit descomunal. I així és com presenten aquest nou pla director ara fa el dia 30 de juny, que per sorpresa de tots el que fa és passar de 4 grans complexes, casinos i això, en tot cas, a fer una actuació que podríem dir única, en el qual hi podrien haver o 2 llicències de casinos o una. 3 no, ni 4 tampoc, ni 5 tampoc, sinó o 2 o una. Per què o 2 o una? Perquè els dos grans grups d'operadors que sembla que serien interessats i que diuen que hauran de competir entre ells per presentar la millor inversió, quins són? Doncs, per una banda, Melco, Hard Rock Café, que s'han juntat per poder optar amb dos d'aquests casinos, o en tot cas, el grup Peralada, els casinos d'aquí, que s'han juntat ara amb uns inversors, amb un de gent que es dediquen a casinos del Regne Unit, que es diuen Genting. No sabem què és això, simplement si ho sabem des de fa molt poc que s'han juntat amb aquesta gent i encara no hem tingut temps d'investigar qui són realment. Que aquests, en tot cas, si guanyen aquest concurs, podran tenir una llicència de casino. Així doncs, amb aquest nou pla director, quins canvis hi ha hagut respecte a l'últim que s'havia plantejat? Nosaltres el principal problema que hi veiem és el paper que haurà de tenir l'Incasòl per aquí al mig. L'Incasòl, torno a dir-ho, l'Incasòl té ara mateix una opció de compra signada amb la Caixa. Abans que el pla director entrés en tràmit, això sí que ho vam denunciar a diversos llocs, perquè realment el que ens vam trobar és que s'havia signat un contracte particular, sí, entre l'Incasòl i la Generalitat i la Caixa per la compra-venta d'aquests terrenys, estipulant quines condicions hauria de tenir el pla director. És a dir, un agent extern, com és la Caixa, marcava per un contracte particular entre dues parts amb la Generalitat com havien de ser les condicions per a un pla director d'interès general. Això abans que comencés a fer-se el tràmit d'aquest pla. En quina situació ens trobem? Doncs que ara l'Incasòl creiem nosaltres, tenim la sospita, que podria arribar a efectuar l'opció de compra, és a dir, a fer-la, la compra dels terrenys, a l'espera de que vinguessin els inversors, tard o d'hora, si és que acaben venint, a construir i a optar a això que se'n diu Barcelona World, que ara ja el nom ja, evidentment ja canviarà. Per què ho diem això? Perquè l'interès primer, tornem-ho a dir, és el de la Caixa, és el de vendre els terrenys. Es faci o no es faci. Llavors, com que la Caixa el que vol és vendre els terrenys, peti-qui-peti, i la Caixa és capaç de tot, i això ho sabem tots, i l'Incasòl i la Generalitat, entenem nosaltres que podrà arribar a un punt que se sotmetin a les voluntats de la Caixa, com ja ho vam veure en el contracte aquest que es va signar ara fa un any, la sospita que tenim en aquest sentit és que pugui arribar, que això pugui passar. Però tot i així, nosaltres com a plataforma, què seguim denunciant de la història de Barcelona World? El tema dels inversors. Sí? Nosaltres, evidentment... El tema dels inversors. Melco, que us deia abans, hem tingut accés a un informe policial de l'estat de New Jersey, d'Estats Units, que vincula clarament aquesta empresa amb la màfia i amb el crim. De fet, aquest informe acaba dient que l'estat de New Jersey
l'exèrcit no hauria de permetre que aquesta empresa treballi en aquest estat per les vinculacions claríssimes amb noms i cognoms i amb fins concrets que hi ha hagut d'aquesta empresa obrir. I bueno, aquí els hi estem obrint les portes. Per tant, el que diem és, si han de venir inversors, que al darrere hi hagi un control molt estricte de realment qui són i aquesta línia. Evidentment, el tema de la rebaixa d'impostos al joc, entenem que en una situació econòmica en la qual tots els sectors pateixen les conseqüències de l'activitat econòmica com la tenim avui dia, en un sector com el joc, doncs els rebaixa els impostos del 55 al 10, entenem que no és el més lògic. I si aquesta és l'excusa perquè els impostos vinguin, que se'ls hi baixi els impostos del 55% al 10, tal com ens diuen constantment els del govern, la resposta que els hauríem de donar és, perfecte, ens estàs dient que precisament perquè les empreses vinguin, que cal que se'ls hi baixin els impostos. Per exemple, fes-ho per altres sectors, no? O és que només t'interessa baixar els impostos en aquest sector concret? I què més us volíem explicar així de novetats? En tot cas, després de la ronda de preguntes, en continuem parlant, evidentment. Bé, sí, finalment, el tema dels llocs de feina, sí, que és una de les qüestions que sempre s'ha dit, no? Escolta, si això genera 20.000 llocs de treball, que ara diuen que han generat 10.000, ja han passat, de 40.000, 20.000 directes, 20.000 directes, 20.000, després deien 17.000, ara diuen 10.000, van envair tanta cosa. Bé, amb el tema dels llocs de feina, nosaltres el que diem és dues coses, bàsicament. Primera qüestió, en aquests terrenys que estan disponibles per aquest ús turístic des de l'any 89, si no s'hi ha fet res, és perquè segurament ha tocat sostre el model i el sistema i les activitats econòmiques que s'hi han d'instal·lar per aquests usos amb aquests terrenys. Si això és així, realment podríem constatar, perquè s'han intentat fer mil coses i no funciona, doncs el lògic seria, tal i com preveu la llei d'expropiacions forçoses, que aquests terrenys tornin als seus amos. I la segona qüestió, en quant a la generació de llocs de feina, d'acord, si hem trobat un govern que durant 3 anys, diguem-ne, ha fet la volta al món per buscar inversors, perquè no només anava buscant inversors al grup Veremonte, sinó que diferents dels càrrecs, diferents consellers, també han anat a diversos països buscant inversors, com el grup Melco i d'altres. Aquest esforç que el govern ha fet per buscar inversors i perquè es generi activitat econòmica i lloc de feina, també el demanem que el facin per altres sectors, que podran generar, evidentment, un lloc de feina molt probablement molt més estable i amb una qualitat molt més alta que la que pugui generar Barcelona World, que els qui vivim per allà a prop, tenim familiars que treballen en el sector, fins i tot nosaltres hi hem estat, sabem perfectament quines són les condicions i, a més, les xifres avui dia ens ho demostren, no? Que tenim una contribució percentual més gran al PIB, però una renda per càpita més baixa. Llavors, alguna cosa falla. I aquesta cosa que falla és el sistema. I, per tant, si s'han de fer noves inversions que consolidin els llocs de feina i l'economia, segurament hauran de ser unes altres que no repeteixin el model que ens han portat a la situació. Gràcies. Ara, per relacionar una mica, els Jocs del Mediterrani també... La idea inicial que dèiem era els 6 complexes de Barcelona World i sembla que la situació ara és que no sabem ben bé si això acabarà tirant endavant o no. Com tenim ara els Jocs del Mediterrani? Mira, el grup Mediterrani es farà en cas hipotequen la ciutat de per vida que fem marxar a l'Ordre. I això està bé. La qüestió és en quines condicions es farà. Jo entraré amb... molt per feina, perquè entenc que els Jocs Mediterranis, tot i que a Valls també sou subseu, entenc que els Jocs Mediterranis més grans que s'aprenen i glòria per Tarragona, doncs imagineu-ho. Des d'aquí suposo que heu seguit de ben a prop, no? Quins són els espais amb els que participeu als Jocs Mediterranis, quines competicions es faran,
la gent està implicada i tal, no? Sí, però... No, és un voluntari. Bé, el Joc Mediterrani és una competició que quan es van crear en un principi podia tenir més sentit perquè no hi havia tants campionats com hi ha ara, com europeu, com mundial, però ara mateix, doncs, si us demano que em digueu les tres grans competicions dels Jocs Mediterranis, doncs ni aquí, ni a Tarragona, ni a la majoria de ciutats, la gent és massa conscient dels Jocs Mediterranis, bàsicament perquè els més coneguts que podríem tenir aquí a l'Estat espanyol van ser els d'Almeria el 2005, que s'hi va invertir una multada de diners públics, que gairebé no van tenir cobertura dels mitjans de comunicació, que imaginem-nos, no? Com és que a Tarragona, a la nostra meravellosa ciutat, decideixen tirar endavant els Jocs Mediterranis al 2007, on van tenir la brillant idea? Doncs bàsicament perquè era un moment en el que va entrar el govern socialista, coincidint amb el tripartit a la Generalitat i amb el PP al govern de Madrid. I bé, doncs el que van pensar en aquell moment va ser que amb els Jocs Mediterranis podrien desenvolupar el projecte estrella d'aquest govern socialista, doncs que tingués prou durada. I curiosament, tots aquests macroesdeveniments tenen un doble objectiu. D'una banda, doncs, política d'aparador, política de façana, i d'altra banda, moviments especulatius urbanístics, que si els fas així, doncs, amb una legislatura normal, doncs es veuen molt, no? Canten molt, diríem, però en canvi amb un macroesdeveniment esportiu, com per exemple, recordarem a les Olimpiades a Barcelona, doncs les coses són més senzilles. Aleshores, doncs, el 2007 surt la idea, i l'emplaçament que troben és ni més ni menys que l'anterior emplaçament que havia de tenir el nou estadi del Nàstic i la ciutat esportiva que volíem fer també a la mateixa zona, a la zona de Can Pla. Hi havia d'anar tot un projecte associat al Nàstic de esportiu que incorporava aquest nou estadi, com us deia, i a més una ciutat esportiva. Això ho vam planificar per el 2006, i al cap d'un any vam veure que això no podia tirar endavant, però li vam trobar la solució. Clar, què passa? Que el 2006 ja van signar tots els convenis d'expropiació amb els propietaris que hi havia allà. Aleshores, doncs, tenim un punt de connexió, que és hi ha hagut un moviment a nivell urbanístic que, per tant, cal donar-li una sortida. Quins propietaris trobem en aquells espais, en aquells terrenys? Doncs trobem inversors, trobem immobiliàries, i grans empreses, doncs, que també es dedicaven a comprar una terra. És que clar, que això, dit així, pot sonar que nosaltres estem fent una afirmació que allà hi va haver delicte. No, en cap cas. Per poder fer aquesta afirmació s'hauria de demostrar que hi ha una contravenda amb una informació que prèviament tenien aquestes persones i que per tant va fer aquesta operació urbanística. Nosaltres no ho afirmem, simplement ens limitem a fer una fotografia del que hi ha, no? I per tant el que hi ha allà, doncs, són propietaris que van signar els convenis per un projecte que han de tirar endavant i que després apareix un altre projecte per tirar endavant, que són els Jocs Mediterranis. Una altra casualitat, el 2007 justament és quan hi ha la disputa entre Reus i Tarragona, una de les múltiples disputes, per veure qui es quedava o qui aconseguia seduir a IKEA per tal que s'ubiqués a la seva ciutat. Curiosament, el 2011, que és quan Tarragona aconsegueix ser la seu dels Jocs Mediterranis 2017, pocs mesos després IKEA es decideix per la nostra ciutat per tirar endavant el seu producte per ubicar-se. La zona, per tant, és la zona de Can Plans, de Bona Vista, i allà hi van l'Anella Mediterrània, IKEA i un barri smart. En un principi es va tractar com un barri smart, ara ja no, ara només són uns quants pisos que aniran allà. Però en un principi era un barri smart molt bonic que rodejaria IKEA i que estaria amb aquest trident d'Anella Olímpica bonica, IKEA, i aquests pisos que representa que serien boniquets, no? I que segurament en el cor de Can Pla no hi pintarien massa cosa, però amb la barrera de l'Anella Mediterrània, doncs la cosa ja potser cobra més sentit. Insisteixo, no estem dient que hi hagi cap delicte, simplement fem una fotografia i expliquem les casualitats que hi ha.
Bé, nosaltres aconseguim ser la seu dels Jocs Mediterranis 2017 a partir d'una candidatura que fa la feina molt ben feta, que li deia la Candy, que bueno, s'origina a dit, bàsicament, perquè no sabem per què les persones que estaven al capdavant hi són, i no unes altres, persones properes a l'alcalde Ballesteros. Però bé, el que sí que sabem és que quan la Candy es dissol, perquè aconsegueix el 2009, com us deia, doncs que Tarragona fos seu olímpica dels Jocs Mediterranis, un moment en el que la ciutadania tarragonina ho vam celebrar i ho recordem perfectament, quan Sant Feliu que seria el seu dels Jocs Mediterranis, tothom estava molt implicat. La candidatura, la Candy, es dissol amb un forat de poc més d'un milió d'euros. Una candidatura que, com que és una cosa que es finançava amb diners privats bàsicament, nosaltres com a CUP no hem tingut accés a l'auditoria. Insistim, tampoc no estem dient que hi hagi hagut cap delicte, eh? Només expliquem el que alguns mitjans de comunicació van denunciar, i és que hi havia factures que no s'havien pogut mirar a què responen. I és que era una candidatura que funcionava bàsicament com una empresa i que es dedicava a subcontractar doncs, els serveis urbanístics doncs, o no sé ben bé què fer. Total, que el 2011 es desfà aquesta candidatura, que també en aquesta fundació. Nosaltres som seu olímpica i ens expliquen que hi haurà un nou estadi del Nàstic, una vila olímpica que a més doncs, havia d'incorporar apartaments a diferents habitacions per acollir els diferents esportistes i que després això doncs, passarien a ser habitatges de protecció oficial. Hi havia d'haver remodelacions a totes les infraestructures esportives de la ciutat. S'havien de crear 7.000 llocs de treball, no sé si directes o indirectes, no tinc el detall, 7.000 llocs de treball. I a més havia de dinamitzar moltíssim l'economia local perquè, com que és un esdeveniment que mou masses, doncs la ciutat de Tarragona tindria doncs, una gran afluència de visitants i per tant això deixaria molts diners. A dia d'avui el que sabem és que amb els Jocs Mediterranis que s'han fet, sobretot als estats europeus, bàsicament ho veuen com una competició de tercer nivell, on hi participen doncs, els equips B o les 23, segons experts en la matèria. Per tant, les expectatives de moure grans masses de turisme doncs, no s'aguanten massa per enlloc. El que veiem és que dels 300 milions pressupostats en un principi que portava el projecte, això baixa en un principi a 130 milions i després a 90 milions, una animalada. I avui, si ho comptem, més o menys el que està pressupostat són uns 60 milions. Però sincerament, els números ballen constantment i el pla operatiu que ens van donar l'any passat, que jo crec que si voleu planejar, doncs, realment no sabem què és el que queda i el que no queda. El que sí que sabem és que el que hi ha de cert són els 12 milions pressupostats per la Generalitat, que com sabeu, com les dues principals empreses, les dues empreses que van guanyar el concurs, la primera i la segona, van renunciar perquè era inviable econòmicament, doncs s'ha hagut de tornar a licitar, però aquest cop per més diners, que era bé 15 milions d'euros per fer aquest Palau d'Esports, que respon a la prioritat que tenim a Tarragona, Palau d'Esports, a la zona de Bonavista i Camp Clar, que són barris que estan profundament degradats i amb coses populars i grans. Tenim 12 milions de l'Ajuntament per urbanitzar l'anella mediterrània en aquella zona, que representa que és el gran projecte de cohesió dels barris de Ponent, una cohesió entre dos barris, en lloc de ser una cohesió entre els barris de Ponent i el centre de la ciutat. Tenim els 9 milions de la Diputació, 9 milions aconseguits a base de pactar els Ballesteros amb Poblet, les aliances entre Convergència i els socialistes, doncs, són molt fortes, no? I projectes polítics similars. Què més? D'aquests 9 milions de la Diputació, 2,7 van a parar a Tarragona i la resta dels associats, com per exemple aquí a Valls, els dos pavellons que tenia els col·lectius. I dels 15 milions de l'Estat, doncs en un principi van ser 3, ara resulta que s'han aconseguit 2 més. I la qüestió és que quan el senyor Cardenal va dir que no hi hauria finançament pels Jocs Mediterranis i l'alcalde de la nostra ciutat va sortir doncs, una mica a fer l'espectacle de
de sorpresa, resulta que quan fullegem amb la premsa, el 2011, aquest mateix senyor ja havia anunciat que no hi hauria diners per a aquest tipus d'esdeveniments. Per tant, tenim això d'administració pública i després dels 30 milions en patrocinis, l'empresa Octagon vinculada al senyor Urdangarín només en va aconseguir 8, ara en tenim 11 i s'ha reduït la necessitat dels 30 milions a 22 milions, vale, de patrocinis. Per això us dic que mica en mica tot això es va reduint, tot el que és el que està planificat, i el que sabem del CER és aquesta construcció del Palau d'Esports, que es farà doncs, amb un ritme de treball frenètic, a correcuita, amb les conseqüències que això implica tant a nivell d'explotació laboral, perquè estigui treballant allà, com a nivell de sobrecostos, perquè ja sabem què passa quan les coses es construeixen d'aquesta manera, i a més, amb els perills de mala construcció, que segurament doncs després tindrem problemàtiques, que a Tarragona ja tenim experiència amb piscines municipals que s'han construït a correcuita i que després han tingut problemes estructurals importants que han comportat doncs, major inversió. I a tot això, amb les inversions públiques que hi ha, que m'hauria de dir-vos que també hi ha aportació de la Generalitat per construir el pavelló Sant Jordi, que anirà a mitges amb una empresa d'esports, el que veiem és que els dos grans pavellons que queden a la ciutat, que són el Palau d'Esports i el Pavelló Sant Jordi, el Pavelló Sant Jordi, del cert, ho sabem, que estarà gestionat de manera privada, és a dir, amb aquesta cooperació que ells en diuen de públic-privada, que és que amb els diners públics es fa la construcció i el que és l'interès privat s'encarrega de la gestió. I el Palau Sant Jordi, doncs no, el Palau d'Esports no sabem qui el gestionarà. D'acord? En qual cosa doncs, podem tenir un nou exemple d'infraestructura que ens fa milionada i que després li regalem amb alguna empresa doncs, perquè ho gestioni. Val, a tot això, dels terrenys que hi ha allà, doncs uns ja us he dit que amb qui es va signar els convenis d'expropiació prèviament a tenir la candidatura dels Jocs Mediterranis, doncs, perquè hi havia d'anar al nou estadi de nàstic de Sota Esportiva, són immobiliàries. Però, a més, hi ha un punt divertit, que és que tenim un camp de golf que, com si ha de fer la competició de golf, i sembla ser que hi havia dos forats, els forats 14 i 15, que quan s'hi feien les proves doncs, posaven perill els habitatges que hi ha per allà, que es diuen Residencial Llevant, que són habitatges d'alt estàndic, familiars, doncs van demanar des del camp de golf que a veure si podien que caldria fer unes obres de millora i per tal de finançar-ho, doncs l'Ajuntament ha permès a Residencial Llevant que construeixi nous habitatges, perquè dur a terme la prova de golf és imprescindible per tirar endavant aquests jocs mediterranis. A tot això, el Palau d'Esports només servirà per fer la prova d'handbol, que tanmateix fa poquet es va desenvolupar la competició d'handbol al Tarraco Arena a plaça, i la competició de bàsquet, que teòricament també s'havia de desenvolupar allà, al final és 3x3 i per tant es desenvolupa al camp de part. Vale? Per tant, a què respon la inversió, la principal inversió que farà la Generalitat en equipaments a les nostres comarques, francament, no s'explica per cap part. D'altra banda, a nivell de subseus, hi ha hagut experiències com a la Catalunya Nord, on quan van ser seu dels Mediterranis, doncs van decidir ser-ho com a regió. Aquí s'ha intentat vendre aquesta idea de que els Jocs Mediterranis doncs, eren bons per la ciutat i també per les nostres comarques. Si recordeu, el setembre passat doncs, es va fer també tota una gesticulació amb els alcaldes de les comarques del camp i a més doncs, es van portar altres alcaldes perquè també participen professions de l'àrea metropolitana. S'ha venut com si fos un projecte també doncs, territorial, quan en realitat vosaltres sabeu que la implicació
a les altres poblacions ha estat minsa. Ah, però és que el problema ha estat que la nostra ciutat, fins i tot els clubs esportius, s'han sentit al marge. La ciutadania s'ha sentit al marge. Les escoles que els hi falten, les escoles públiques, que estan totalment mancades d'equipaments esportius, que la majoria d'escoles públiques no tenen ni vestuari ni pistes esportives, s'han sentit al marge. Per tant, aquí el que estem veient és una inversió de diners públics a partir de diferents administracions que s'està explicant en base al suposat llegat que han de deixar aquests Jocs Mediterranis, que després, si mirem a la realitat, no es correspon a res, només a un palau d'esport i una anella olímpica que podria haver estat un parc amb uns jocs urbans, per exemple. D'altra banda, a nivell de participació ciutadana no hi ha hagut res. A nivell de creació de llocs de treball, no ens han donat els nous números que representa que farà moure tot això. I l'únic que sabem és que volen treballar sobretot en base a voluntariat i que la gent que està treballant per la Fundació 2017 no sabem com està entrant. Vull dir, sabem que hi ha moviment per part de gent que treballa allà a l'Ajuntament, però hi ha altres persones que estan incorporades i no sabem com és un procés selectiu. El deute bancari que això ens deixarà a la ciutat, en una ciutat que tenim 230 milions d'euros de deute, explicar-vos que quan es decideix fer, quan es decideix demanar el nou préstec, que és justament un dia abans de que comencés la campanya electoral a les municipals, perquè ja s'estava veient que les formacions polítiques que segurament entraríem ens estaven manifestant en contra. I per tant demanen aquest préstec just abans que comencés la campanya i per tant que intentaran posar-se a una nova composició del plenari. En quant a les grans runes de la ciutat, doncs, bueno, doncs ja veurem què passa, qui mantindrà el Palau d'Esports, qui mantindrà l'anella olímpica, què passarà quan aquestes instal·lacions comencin a tenir problemes estructurals perquè s'ha fet una cuita. I després, en quant al llegat de la promoció d'esports, doncs, com us he explicat, brilla per la seva absència. Per acabar, nosaltres ens hem manifestat en contra d'aquest projecte perquè pensàvem que només deixava un llegat de deute i perquè no creava llocs de treball estables ni tampoc sòlids. I a més, doncs, el que hem intentat fer és, més enllà de fer discursos i de fer doncs, preguntes i de fer el que és el treball institucional, doncs el que hem intentat ha estat fer xerrades, fer campanya de carrer, difondre la informació a través d'edicions, d'infocups, monogràfics, i el que vam intentar sobretot va ser aturar-ho a través d'una moció i després a través de la demanda d'una consulta. Vam valorar que ja que era una ciutadania que havia de fer front a aquesta despesa, doncs que la ciutadania aquí hagués de decidir si volia tirar endavant això. El que se'ns va dir és que els representants polítics, els càrrecs electes, estaven per prendre decisions, que per tant doncs no tocava que la ciutadania fos qui havia de decidir. I el que ens hem trobat és que, tot i que en campanya electoral hi havia moltes forces polítiques que ens manifestàvem en contra d'aquests Jocs Mediterranis, i fins i tot si sumàvem el que era els vots de les obtinguts per les formacions polítiques que ens havien manifestat en contra, comptant la que no va entrar, la que ens va quedar fora, doncs eren majoria els vots en contra d'aquest projecte. Tot i així, les formacions polítiques han anat variant la seva postura i al final el que ens hem trobat és que ens hem quedat sols, bàsicament la CUP amb Esquerra i Iniciativa, doncs defensant que això ens tirés endavant i en última instància defensant que si això es tirava endavant, que es fes d'una manera molt més austera, comptant amb les instal·lacions que ja tenim a la ciutat i al territori, que no es fessin, aquestes grans urbanitzacions del Palau d'Esports i l'anella mediterrània, tenint en compte que les mancances que tenim al territori, que a nivell educatiu i a nivell de sanitat són grans i s'han posat a manifest darrerament, sobretot a la nostra ciutat, a nivell de l'estat de les escoles públiques i també a nivell de l'Hospital Públic Joan 23, doncs, que sabeu que hi ha obres de millora, i el discurs que hem fet ha estat aquest. Hi ha altres prioritats,
el llegat que ens esteu explicant, que ens vau explicar en el seu dia, era un, i el que veiem ara és un altre. Ni Vila Olímpica, perquè la Vila Olímpica, doncs, al final, l'acollida dels esportistes ho ha gestionat una agència i s'ho queden els hotels de Port Aventura. I per tant, no té cap mena de lògica tirar endavant una despesa per part de diferents administracions com que tenim ara mateix per fer uns jocs que no mouran una gran massa a la nostra ciutat i al nostre territori, que no compten amb la implicació ni la participació de la gent i que a més no proporcionaran llocs de treball en les quantitats com s'han de fer. Ara hem fet els dos primers exposicions, si us sembla obrim torna preguntes abans, però no us fa res, no que s'estigui gravant tot, i que les intervencions també pot ser que estiguin gravades, perquè això no hi hagi ningú que... Jo tenia una pregunta per tu, que és si tot això és tan poc viable, l'última succeu diria que va renunciar a fer els jocs. No seria viable que Tarragona tenia que renunciar? Sí, nosaltres el que hem estat demanant des que vam... Bueno, des d'abans de tenir representació, però dins del plenari és el que vam demanar una moció que vam presentar juntament. Que vam presentar a la CUP demanant que es fessin enrere, que es tornessin els diners. Bueno, vam demanar l'estudi econòmic del que implicaria fer marxa enrere, és a dir, què comportaria a nivell d'indemnització, no? Amb contractes que s'haurien de comprar. Aquest estudi el vam demanar al juliol del 2015 i no se'ns va proporcionar la informació fins fa uns pocs mesos. I a banda de no, malgrat no tenir-lo, nosaltres sempre vam dir que segur que sortiria més econòmic renunciar que no pas tirar endavant. La qüestió és quin interès hi ha per tirar endavant aquests Jocs Mediterranis, malgrat tot el que us he explicat. No? Llavors, la nostra resposta és doncs, que hi ha interessos compromesos i després que és un projecte, és el projecte estrella de l'equip socialista i per tant implicaria com una derrota moral important. El que passa és que aquesta derrota moral important jo crec que ja l'estan tenint perquè té molt poca credibilitat. Un projecte que cada dos per tres doncs, et diuen que cau una infraestructura i després la tornen a incorporar. Un projecte que els números s'han d'anar mullant permanentment i que a més compta amb l'escepticisme de la major part de la ciutadania. De costos polítics, jo crec que els estan passant per cura i més factura els hi passarà quan els jocs siguin un fracàs, que ho seran. No, el Joan, a veure, sobre Barcelona ho vol. A veure, segons tinc entès, de les 400 hectàrees, bueno, una mica ja us dic, no són totes les que van ara amb aquest PDU. Més o menys, sensiblement una mica per sobre la tercera part, entre 110 i 150 hectàrees. Llavors, la Caixa en demana d'això... 110 milions. Eh? 110 milions d'euros. Un milió per hectàrees. Clar, els 110 milions que en demana la Caixa, si s'ha de complir el conveni que té signat la Generalitat amb la Caixa, avui dia ens n'anem pràcticament a la meitat del famós pla de xoc que ens prometien amb els pressupostos que no vam aprovar. O sigui, una mica perquè comparem de què estem parlant. Clar, però amb això, o sigui, estem parlant d'un PDU, s'ha de fer tot d'una vegada, llavors, clar, tampoc es parla de tota la part externa amb aquest PDU. El que pot valdre, doncs, per exemple, portar serveis com l'electricitat, si s'ha de fer una estació transformadora o no, si s'ha de fer una altra línia, etc. El tema de l'aigua, que sembla ser que es caurà del trasbassament, perquè hem estudiat i ara, gràcies a que hem estudiat, ara la podem llançar. Les infraestructures, que probablement les s'hauran de completar, alguna cosa o altra s'haurà de completar. Llavors, clar, tot això, qui se'n farà càrrec de tot això? És a dir, sumaran amb els 110 milions o no sumaran o què? Sí.
200 milions d'euros. El cost d'això. I llavors, què diu? Segons sembla, perquè encara l'hem de revisar a la baixa, perquè el tenim exposat des de fa 4 dies, el nou pla director, que els costos externs els haurà de pagar el propietari dels terrenys. En l'anterior pla director parlava dels operadors dels casinos, que és molt diferent. Vale? Perquè no és el mateix l'amo dels terrenys que l'empresa que pugui arribar a tenir els casinos. Per això la sospita de l'Incasòl va per aquí. És a dir, que l'Incasòl, al tenir l'opció de compra, es consideri com l'amo dels terrenys, encara que sigui temporalment, que coincidirà en el moment que s'hauran d'assumir aquests costos externs. Després potser el preu no seran 110 milions, sinó que seran més, perquè si hauran de sumar aquests diners. Però i si la inversió no ve? Va, aquest és el que jo des del que estem intentant veure ara com es defineix amb el nou pla director i sobretot què diu el nou contracte de la Caixa amb l'Incasòl, perquè el que hi havia ha caducat, va caducar el 30 de juny. Actualment el dia que se tirava endavant el nou pla director. Doncs es va acabar el 30 de juny i en principi, segons hem vist per la premsa, n'hi ha un de nou, però no hem tingut accés. Allí suposo que ens quedarà clar això, en aquest contracte. Bueno, doncs ens en anem. 110 milions per una part, 200 pels costos externs, 300 milions, però clar, més la inversió de l'organització. Sí. Això s'haurien de fer números, també. Perquè, clar, suposicions que poden passar. Que els inversors, per exemple, Melco, però clar, Melco, aquests no els volem. Cosa per a l'ara. Clar, per a l'ara pot dir, escolta'm, jo, per fer un casino, en 30 hectàrees en tinc prou. Jo em quedo les 30 i la resta se les queda l'Incasòl. Amb la tal cosa, l'Incasòl ha de fer una inversió. L'Incasòl és una empresa en ruïna. Sí. L'Incasòl no en té ni 5. Bueno, clar, és de la Generalitat. És a dir, la inversió, aquest contracte que tenen signat entre Caixa i Incasòl, se'n pot anar doncs, amb una inversió astronòmica que impossibilita moltes altres prioritats que en aquests moments tenim en aquest punt. Perquè, clar, com acabarà tot això, no ho sabem. Sí, perquè el que queda clar és que d'aquests suposats inversors que haurien de venir, excepte Melco, la resta, capacitat d'inversió, per tot això que estem parlant, ja t'ho dic ara, són empreses que si han de dir me'n vaig a Salou, me'n vaig a un altre país, o on encara li posen les coses molt més fàcils que aquí, perquè aquí pensem que els hi fiquem les coses fàcils, però a Malàisia, a Xipre també ara hi ha una nova zona que volen construir i els hi posen facilíssim. Si han de dir aquí o allà, diran allà segur. De fet, a Xipre, les mateixes empreses que volen venir aquí ja estan traient el nas per allà, les mateixes. Una sospita aquesta i ja no. Els del Mediterrani sí que han passat. Aquí a Valls el que fa és la Diputació destinar no sé si 150.000 o 200.000 euros en arreglar part de seguretat i de sortides d'emergència en el pavelló de Zona Vallada. Correcte, 180.000. Em sembla que és l'únic que feia. A part que vaig donar aquest sentit pels dits, està bé, no? Sí, realment, si fos un altre tipus de govern que impulsés uns jocs mediterranis, d'entrada potser no desconfiaria. Val? El que passa és que és el que us dic, o sigui, la CUP d'entrada es va posicionar en contra a Tarragona, si més no, perquè associem aquest tipus d'esdeveniments a moviments urbanístics en la majoria dels casos. Val? No tindria per què ser així. Val? En realitat, doncs, pots agafar, acollir la competició, l'esdeveniment esportiu, obtenir finançament públic per arreglar el que són els equipaments que la gent acostuma a utilitzar, no? I ja està. I realment amb aquests jocs, tal com estan ara mateix, amb les
amb les competicions que hi haurà, amb les disciplines que realment es donen a terme, no caldria construir el gran equipament al Palau d'Esport. Que realment es podria fer d'una manera molt més austera. La qüestió, insisteixo, és i per què es continua endavant amb un projecte que tot i estar retallat implica una gran despesa econòmica. Perquè si es fan despesa econòmica d'aquesta envergadura, són diners, que ens passa la cosa, són 1.000 euros. Però bé, en comparació amb 12 milions, bueno, 14 milions que costarà el Palau d'Esport. Si s'hagués fet d'aquesta manera, doncs, de fet és molt fins a l'hora de l'anar. Fes-ho amb els equipaments que ja tenim. No ens hem de veure. És molt diferent la percepció que pot tenir una persona d'una subseu que la percepció que tenim des de Tarragona, on hi ha un endeutament, un préstec que s'ha demanat de 1.000 euros per part del propi ajuntament, quan ja tenim un gran endeutament, quan el 15% del fons es destina a pagar deute cada any. És molt diferent això, i també augmenta la principal inversió que es fa a la societat per construir un Palau d'Esport al costat d'una escola amb barracons, que és l'escola Ponent, no? És molt diferent aquesta construcció que pot tenir un habitant d'una subseu. El que passa és que la nostra denúncia és ei, que aquests diners, vale, els de Tarragona, els que van a la Liga Olímpica, podem dir que són només els tarragonins i tarragonines, però la resta d'inversió pública, la resta d'administració, són diners de tots i totes. I si la Generalitat decideix que la principal inversió al camp és el Palau d'Esport, doncs és una cosa que es deixa d'invertir per fer altres equipaments que segurament són més necessaris, com per exemple invertir en Jaume III, que és el hospital públic de referència de la comarca. No començava, però... Sí, bueno, és que això va a l'anella olímpica. I l'anella olímpica en comença, sí. Això ho han de tindre per mà. Sí, però bueno. Impossible. Mira, el Palau d'Esports s'ha previst construir en 6 mesos. El Palau d'Esports el volen construir en 6 mesos. Sí, llavors quan nosaltres estarem a sobre de quins són els horaris que es farà, que faran la gent, no? Quins horaris laboraran a la gent, amb quines condicions es treballarà, quin sobrecost tindrà, perquè està clar que hi haurà sobrecostos treballant amb aquests tempos, i després on haurem d'estar a guaita si hi ha deficiències estructurals per fer una recollida, qui ho fa? De fet, ja tenim un precedent que és la piscina del Serrallo, que es va fer correcuita, i la de Serrallo també, coincidint amb campanyes electorals del 2011, penso, i que després doncs, van presentar múltiples mancances de doncs, van haver de tancar la piscina per fer-hi. No m'ha quedat la piscina! A nivell de xafarderies n'hi ha moltes, o casualitats que deia abans, no? La cerimònia d'obertura, no? I de clausura es fan al nàstic. Sempre les cerimònies esportives es fan als camps d'atletisme, no? Perquè l'atletisme és com l'esport per excel·lència, no? Podríem dir. Doncs no, es fa al camp del nàstic, quan en realitat posant unes grades de més provisionals es podrien haver fet al camp de la pista d'atletisme, no? D'altra banda, la pista d'atletisme, que l'han d'arreglar, els clubs esportius fins fa 4 dies no sabien on anirien. Hi ha tot de detalls que posen a l'evidència que aquest projecte s'aguanta amb pinces, i insisteixo, la gran pregunta és i per què, malgrat totes les evidències, per què, no? Vull dir, malgrat ser la crònica d'un de nostre anunciat, per què no tirar tot endavant? Per què no anar apostant per aquest esdeveniment? Sí, no sé. Mira, això no t'ho sé dir. El que sí que he explicat és que
al Media 2005 hi va haver dificultats per fer seguiment de la competició. Però no sé dir si hi ha, tant el punt com ell van fer el seguiment esportiu. Ho preguntarem, però la majoria de preguntes que fem respecte als Jocs Mediterranis es queden a l'aire, sense resposta. Una pregunta que no sé si ho heu dit, així com en Barcelona World hi ha hagut aquest al final de juny i va haver aquesta operació mediàtica de rentar-li la cara al Barcelona World mobilitzant els agents econòmics del territori, hi ha hagut un moment mediàtic intencionat, no? Perquè tota l'opinió pública digui, ah doncs, endavant, això ja mola, no? Amb els Jocs del Mediterrani s'espereu que hi hagi un intent de que la ciutat surti a defensar-los davant els atacs del Comitè Olímpic que diu que no ho finançarà. Hi ha això o és que no hi ha ni aquesta voluntat de que la ciutat, més o menys conduïda, surti a defensar els jocs i que llavors siguin qüestionables i sigui l'orgull de la ciutat? Bueno, hi ha hagut un diferent moment amb això. La presentació de la mascota Terracus... Té la mascota, perdoneu. El que va fer l'infant era bonic, els arreglo després a nosaltres ciutadans. Doncs la presentació amb la visita del rei i tal, que va costar 1.000 euros, penso, que a més van treure no de la partida de Jocs Mediterranis, sinó de l'alcaldia, d'una partida que és promoció de la ciutat, això és una xafarderia diversa. Això va ser un moment no, amable i de vestir-ho, clar, no va tenir cap mena d'èxit, és més, va ser una mica ridícul, no? Perquè més aviat la resposta que s'ha generat ha estat de ridiculitzar la mascota amb el que és el tunejat que li han fet, o sigui, tot el respecte pel nen que va fer el dibuix original. Aquest va ser un intent que no els va sortir bé. El segon intent va ser una estratègia mediàtica, des del nostre punt de vista, just a les portes de les segones eleccions generals, que va haver aquest tirella fluixa amb el COI, que vaig estar sortint, que no podia ser, que, bueno, que la podien, que tal. I que poc després des de Madrid es va dir que es comprometien 2,7 milions d'euros. O sigui, fins ara hi havia 3,4, doncs en posaven 2,7 més, però que després, o sigui, mirant en perspectiva, o sigui, es va ser una gesticulació com per mostrar a l'alcalde que havia aconseguit una victòria i també per mostrar la implicació de l'estat espanyol en el projecte. Però de rentat de cara, l'única cosa que podrien fer és sortir i dir, mireu, això, no comprometem els diners de la ciutadania, sinó que fem els Jocs Mediterranis amb les infraestructures que ja tenim, reduïm els costos, no? Seria com una mena de com el que hem fet ara, no? Tocar de peus a terra i no estem a temps de construir segons què de manera digna i per tant treballem d'una manera molt més austera. Però això, tal com estan anant les coses, és que no ho podríem fer i seria la millor decisió que podríem prendre després de renunciar-hi. Si primer renunciar-hi, si no renuncien, com a mínim fer una cosa molt més austera. Però tal com estan anant les coses, no sembla que hi vagi. I des de la CUP, també al Parlament, jo crec que és important dir-ho, van formular dues preguntes a president Puigdemont, en el sentit aquest de dir, ostres, la principal inversió de la gent serà per fer fora d'esport, amb un esdeveniment que ja és greu que la principal inversió sigui per fer fora d'esport, amb un esdeveniment que realment no porta la implicació de la gent, però a més és la participació de la Generalitat i el compromís del president amb un esdeveniment esportiu que no deixarà participar les eleccions catalanes, en ple procés d'independència. Per tant, el rentat de cara, jo, el veig difícil, en cap moment. Els experts en planejament territorial, ambientòlegs, economistes, urbanistes, etc.,
què diuen? O quines notícies teniu? Se senten satisfets? Depèn. Estan crítics? Si tenen la càmera al davant, no crec que ens diguin el que ens diuen en particular. En particular, en general, les versions que hem tingut i les opinions que hi ha doncs, de tècnics són en contra o, si més no, bastant crítiques. Encara en fora, en llei pública, aquesta gent difícilment ho diran, això. I fins i tot dels càrrecs de la Generalitat. Això no ens ha passat. Els càrrecs de la Generalitat, venint-se, això us garantir, venint-se a donar-nos gràcies a la plataforma per fer la feina que fem, perquè si no ells se veurien lligats, diguis que no, és a dir, que no és només els alts càrrecs que són crítics, sinó que hi ha gent darrere que també ho és, no? Això ens ha passat. Sí, sí, no. I això demostra la pressió que fa la Caixa i determinades estructures de poder, no? Que van més enllà de fins i tot dels càrrecs tècnics. En el primer PDU, bueno, el novembre, en aquella famosa estació sanitària, sí, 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 amb gent de la professió, diversa, enginyers, economistes, ambientòlegs, arquitectes, etc. Vull dir, les veus van ser quasi pràcticament unànimament molt crítiques amb el PDU de l'any passat. Clar, el futur de tot això és que això de surt. I, ja, però és que fins i amb aquest segon, potser clar, tampoc la gent encara no s'ho ha estudiat una mica en profunditat i tampoc s'han manifestat. Però sí que fora molt interessant saber a veure què en pensen i tot això, a ser possible, vull dir, es bombar. Sí, sí, però és que fixa't tu que fins i tot en el 2014, quan el Parlament us deia que havia modificat les lleis de rebaixes d'impostos i això, sí, com a tota comissió parlamentària que es va crear doncs, per la modificació d'aquesta llei, es van sol·licitar compareixences. No, es van sol·licitar unes 20 compareixences, que nosaltres hi vam anar, érem una d'aquestes 20, i vam poder escoltar totes aquestes 20. Doncs puc assegurar que la meitat de les compareixences eren de cara tècnic i l'altra meitat era doncs, el president del port, no? d'un altre caire. Doncs les de cara tècnic, totes eren crítiques. Totes. No deien, no vull Barcelona World, però sí que deien, escolta'm, la rebaixa aquella d'impostos venia la cap de l'Hospital de Sant Joan, sembla que era, de Sant Pau, dels que precisament tracten amb els afectats pel joc, va venir la cap de l'àrea, va dir, sisplau, no baixeu impostos, no permeteu el joc a crèdit, que per aquí i sortia per allà. Llavors, què vull dir amb això? Que surti algú i faci una opinió des d'un punt de vista tècnic crític pot servir, però complicat. Per què? Torno a dir-ho. Aquí dalt hi ha una altra cosa que això li interessa i passar pel davant de qüestions estrictament tècniques. Llavors, ara és cert que el pla director, el nou que s'ha presentat, sí que l'han vestit d'una molt bona qualitat tècnica en temes ambientals garantit, que està molt ben fet. Ara, és un vestit, en tot cas, que li han donat. El contingut segueix sent exactament el mateix. En quant a terminis, perquè l'incasol que és central, en quant ens mouríem? No ho sé, perquè caldria veure el nou contracte aquest que ara suposo que deuen haver signat Incasol amb la Caixa, perquè el que hi havia s'havia signat fa un any i mig i va caducar ara. Tenien aquest any i mig per fer l'opció de compra, és a dir, per trobar els compradors pels terrenys. Si no els trobaven, com és el cas, doncs aquest contracte ja deixa de ser vàlid. Cal veure el nou que han signat, quins són els terminis que poden. No ho sé. Però ja han dit que sí, tots els tràmits que ara queden del pla director, la sol·licitud de les llicències d'obra, etc., va el més ràpid possible, començarien a construir finals del 2017.
I quan ja fem un recull de tots els articles i això que han sortit, en direm cap una, perquè deien la cadena que començarien a construir això a començaments del 2013. I ara ens entenem que començar a construir el 2017 i començar a funcionar el 2019. Que dius, home, vale, llavors, si el Barcelona vol ha de generar 20.000 llocs de treball o 10.000, hosti, si amb la situació que tenim econòmica ens parà fins al 2019 que això funcioni, no, aquest país s'enfonsa encara més del que realment. Perquè, si hi ha més preguntes, si no us voleu, deixem aquí. Moltes gràcies tant a la Laia per venir. I recordeu que la propera xerrada és el dilluns vinent amb la Gemma Ortega i el Jaume Nogués, que parlarem del model sanitari a la Nova República i també presentarem la campanya Fora la Privada de la Pública. I l'altra serà no dilluns sinó dimarts, que ja serà l'última, que ve l'Anna Gabriel per parlar d'aquest de l'actualitat que toqui en aquell moment amb el procés com a fill central. Thank you so much.